Presento ara el doctor Pere Verdés, doctor en Història Medieval. Actualment és científic titular del Departament d'Estudis Medievals del Consejo Superior d'Investigaciones Científicas. La seva línia de recerca principal és la història de la fiscalitat i les finances municipals a Catalunya durant la Baixa Edat Mitjana. Concretament, estudia les fonts documentals, la creació i el desenvolupament de les institucions financeres i de les repercussions econòmiques, socials i polítiques de les estratègies fiscals adoptades per les autoritats locals. També ha dedicat alguns treballs a aspectes diversos de la història urbana, organització política, fortificacions, abastament, així com a la qüestió del cultiu de safrà a Catalunya durant l'època baixmedieval. Aquí hi ha un llistat de publicacions, la majoria d'elles fan referència a la fiscalitat i als impostos. Bé, tens la paraula. Bona tarda. Voldria començar amb dues petites coses. En primer lloc, agrair als organitzadors d'aquest esdeveniment que m'hagin donat l'oportunitat, bé, que ens hagin donat l'oportunitat al departament una mica de treure a la llum la nostra recerca i mostrar una mica com aquest, a vegades, pobrós món de la fiscalitat i altres coses pot encaixar perfectament també en la quotidianitat i en la recuperació de la història dels nostres pobles i ciutats. En segon lloc, dir que el que jo faré és intentar una mica tancar la lent, potser no seré tan divulgatiu com els meus companys, això ja és un segell de la casa a vegades, i intentaré tancar la lent i aproximar-me una mica, intentar reblar el clau del que ha dit la Maria, a través del que és la vegades ingrata tasca de l'estudi documental i d'un cas concret, que és el de Cerveri, us ho avanço. Tal com ens mostra el cas de Castelló i el de Montblanc, per citar-ne dos dels més destacats, durant els darrers anys, alguns dels mercats i fires medievals, pocs, com ja s'ha dit, que se celebren a Catalunya, han fet un salt qualitatiu, crec, molt important. La creixent sensibilitat dels governs municipals, especialment de les regidories de cultura, l'assessorament d'historiadors especialitzats en el tema i el concurs de veritables professionals del sector han permès anar més enllà de simples mercats d'artesania amb gent coberta de pells, tal com també, igual que ha fet més o menys la Maria, ho va definir irònicament un dels meus col·legues aquí a la institució. Avui en dia, els responsables d'alguns d'aquests esdeveniments historicofestius cuiden molt més els detalls, i aquí n'hem tingut un exemple fefaent, el marc urbanístic, l'organització del mercat, les funcions, diguem-ne, teatrals, l'intercanvi de moneda, etc. I ens ofereixen grans espectacles que, sense ferir la sensibilitat històrica, mouen riades de gent i suposo que, malgrat els problemes econòmics, també proporcionen beneficis, no?, a la ciutat. Malgrat tot, segons el meu parer i tal com ha dit la Maria, encara ens queda força camí per recórrer si volem igualar-nos, per exemple, als nostres veïns francesos i si volem consolidar definitivament algunes de les festes d'època, tampoc cal que siguin totes, si us plau, que tenen lloc al Principat. I és aquí on jo crec que haurien de tenir encara més protagonisme els historiadors, els quals avui represento, bo i aprofitant l'excepcional riquesa de la documentació, sobretot baixmedieval, conservada en els nostres, en els nostres arxius. I ja s'ha posat de manifest també pel cas de Castelló. Efectivament, si donem un cop d'ull a l'extensa bibliografia, especialment de caràcter local referida a les fires, als mercats i en general a l'activitat comercial a Catalunya durant l'època medieval i moderna, ens adonarem que les fonts documentals disponibles permeten reconstruir aquest fenomen històric amb un increïble detall. En el seu moment, les professores Carme Valle o Maria Dolores López, autores d'aproximacions generals al tema, ja van posar de relleu aquest fet i fins i tot van oferir-nos-en un petit tas als seus treballs de síntesi. Ara bé, tal com elles mateixes reconeixien, en aquests treballs, que no tenien ni molt menys un caràcter enciclopèdic, elles solament ens indicaven la via que calia seguir. I ara tocava aprofundir en la documentació inèdita o publicada per tal de poder copsar, en cada cas, la riquesa i complexitat de les fires i mercats
que les esmentades historiadores només ressenyaven. Agafant el relleu, doncs, i per a que puguem fer-nos en una mínima idea, l'objectiu d'aquesta breu intervenció és posar de manifest les immenses possibilitats que ofereix la documentació conservada a Catalunya a l'hora de recrear de la manera més lluïda i alhora fidedigna possible les fires i mercats medievals. I per fer-ho prendré, com he dit, l'exemple que millor conec i també s'ha de dir un dels més ben documentats, la ciutat, vila a l'època medieval, de Cervera, l'actual capital de la Segarra. Ara imaginem que des d'aquesta ciutat em demanessin l'assessorament per organitzar un mercat o una fira a partir de les dades que proporciona l'Arxiu Municipal, sigui dit de passada, un dels més importants de Catalunya, i altres dipòsits locals o centrals, bàsicament l'Arxiu de la Corona d'Aragó, on es conserva documentació susceptible d'aportar dades per a l'esmentat propòsit, l'organització d'una fira o un mercat medieval. Doncs bé, el que jo faria és una proposta d'actuació articulada entorn a tres eixos fonamentals, un estudi articulat entorn de tres eixos fonamentals. En primer lloc, i a partir bàsicament del fons municipal, privilegis, llibres de consells i comptabilitat, provaria d'oferir elements que permetessin recrear de forma general les dues fires, dates, espais, disposició, cerimonials, activitats, que se celebraven anualment a Cervera a finals de l'edat mitjana. Dues. No és qüestió de competir, però dues. Seguidament, a partir de la documentació normativa i molt especialment les ordinacions de caràcter fiscal, i ara es compro cap a casa, intentaria mostrar amb tot luxe de detalls l'activitat comercial pròpiament dita. Transaccions, productes, mercaders, impostos, conflictes, moneda, etc. Per últim, combinant les dades de procedència diversa, però sobretot amb el fons bastant desconegut de la Diputació del General, provaria de donar-li un caràcter original en aquesta fira de Cervera, posant de relleu la importància de la vila com a mercat, i no exagero, internacional de safrà durant el segle XV. Bé, doncs, comencem amb el primer d'aquests eixos. A finals de l'edat mitjana, diré que Cervera comptava amb una fira que se celebrava com a mínim des de finals del segle XIII, a partir del dia de Sant Martí, el mes de novembre, i durant 30 dies, incloent-hi la llarga retorn, que en deien. En segon lloc, disposava de l'anomenat Gran Mercat, que se celebrava des de 1426 durant el mes d'abril. I finalment, disposava de dos mercats setmanals, l'un el dimarts i l'altre el divendres. Les principals fonts per l'estudi d'aquests esdeveniments comercials són els privilegis reials conservats a l'Arxiu Municipal o a l'ACA, l'Arxiu de la Corona d'Aragó, que autoritzaven la seva celebració o arbitraven en els conflictes sortits amb altres indrets, especialment amb les veïnes vilers de Targa i Vilagrassa. En segon lloc, la correspondència, especialment les cartes enviades o rebudes d'altres localitats amb les que Cervera mantenia uns lligams econòmics especials, i em refereixo sobretot a les viles draperes del nord, Olot, Perpinyà, Sant Joan de les Abadeses i altres, i amb les ramaderes de Ponent i del sud, Lleida, Verdú i altres d'aquesta zona. Una altra font imprescindible serien els llibres de consells, on es discutien els afers més diversos relacionats amb la fira i el mercat, des de la ubicació de les botigues, a conflictes, a tot tipus d'afers. Els llibres de tresoreria, incloent-hi els rebuts de pagament, llibres com els anomenats del racional i altres fonts comptables, serien una altra font imprescindible, ja que s'hi consignen fins a les despeses més ínfimes provocades per aquests esdeveniments comercials. Finalment, una altra font de la qual parlem més endavant són les ordinacions generals o fiscals. Altres fonts que per descomptat també poden aportar dades interessants són els registres notarials i els llibres dels oficials reials o senyorials, que en el meu cas, malauradament, no s'han conservat i per tant tampoc no en parlaré, no m'extendré. Gràcies a la informació que proporciona tota aquesta documentació, en el cas de Cervera, podríem establir perfectament quines eren les principals característiques de les fires i mercats que hi tenien lloc. En primer lloc,
la ubicació concreta d'aquests esdeveniments. El Mercadal, també a Cervera, o Plaça Major, els carrers o petites places adjacents, moltes d'elles amb el nom del producte que s'hi venia, i a les afores del nucli antic, el Firal, o la plaça de les Bèsties, que és on s'hi realitzaven els tractats amb els mercaders que tenien ramats. Se separava, s'intentava separar les bèsties de productes alimentaris per tal de no causar mal de caps a ningú. Una altra de les coses que ens permetria saber aquesta documentació és l'estricta ordenació de les activitats comercials en cadascun d'aquests espais. El comerç del blat a la plaça Major, el comerç dels draps, el de les espècies, el dels productes de pell, com he dit, el de la ramaderia, etc. Finalment, una tercera característica seria l'existència d'una complexa infraestructura comercial i, com veurem, fiscal. Pesos i mesures de diferents productes, els monopolis, també com s'ha dit, de la carnisseria, la peixateria, les tavernes o les tafureries, on es jugava, les parades, tal com ens ha presentat perfectament la Maria, les taules de recaptació i els guardes de portals, etc. Altres activitats addicionals que també poden documentar-se relacionades amb la fira i a vegades no pròpiament comercials eren, per exemple, la cavalcada dels regidors i dels representants de tots els llocs que, es diu, feien honor a la fira de Cervera a l'inici d'aquests esdeveniments, el que gairebé es podia considerar com una veritable rua medieval, on primer anaven els regidors de Cervera, perfectament engalanats en tot un cerimonial, músics i darrere doncs, els representants de cadascuna de les ciutats que tenien acords amb la vila i que anaven amb tots els seus artesans i amb totes les seves mercaderies. L'espectacle realment devia ser maco de veure. Una altra activitat que ens permet recrear la documentació és, com he dit, la dels músics i dels juglars, en el cas de Cervera, procedent d'arreu de Catalunya i que eren contractats puntualment a l'inici de la fira i que l'amenitzaven de principi a fi. En aquest cas, també se'ns descriu tot tipus de músics amb els seus instruments i també realment es podria fer una recreació molt, molt, molt fidel. També, en el cas de Cervera, tenim notícies dels tornejos que de tant en tant tenien lloc al Firal, precisament, a la plaça de les Bèsties, i que suposaven veritables aconteixements que tenien molt d'atracció als pobles veïns, als nobles de la contrada, i tenien molt ressò social. Una altra activitat, per exemple, tenint en compte, és els tocs de campanes, que regulaven estrictament tota la vida comercial i quotidiana, i que en el cas de Cervera hem tingut la sort de conservar a través d'una associació de campaners que conserva molts d'aquests tocs. Seny de lladre, foc, somatent, seria una altra activitat possible incorporar i que seria un d'aquests sons dels que se'ns parlava, al costat de les olors i altres. Finalment, i entre moltes altres, destacar, per exemple, com he dit, la tafureria i els jocs d'atzar, que jugaven en aquest espai concret, perfectament regulat, i fins i tot, en el nostre cas, hem documentat el que es podria considerar com una veritable loteria municipal. Vam trobar un document on apareixia doncs, una persona que retia comptes de l'administració d'aquesta loteria i deia que havia venut tantes butlletes i que aquestes butlletes, amb determinats xifres suposo, li havien proporcionat tants diners. D'aquests diners una part s'apartava i es destinava a fer una rifa de joies i altres elements. I precisament davant un conflicte que genera la possibilitat d'eliminar o no aquests jocs per qüestions morals, els paers es fan forts i diuen que no, que es mantingui, perquè era un factor d'atracció de gent a la fira. Acceleraré una mica per no fer-me llarg. En segon lloc, com he dit, i tancant una mica més aquest talent, parlar del que és la regulació de l'activitat comercial. Bàsicament a través de la documentació normativa. Com a altres llocs, en el cas de Cervera, es conserven ordinacions del Mostassaf. Aquí a Barcelona, per exemple, es va publicar el llibre de la Montserrat Paget que es descriu amb tot luxe de detalls les diferents activitats i és, crec, una font encara que no sigui del lloc en qüestió que podria ser aprofitada
per reconstruir i recrear moltes d'aquestes activitats. Però no sol els llibres del Mostassar, per exemple, a Casa Cervera teníem ordinacions de B2 o sobreestants de les principals activitats econòmiques que tenien lloc a la vila. Els B2 de la draperia, amb ordinacions que ens descriuen quins tipus de draps s'hi produïen i s'hi comercialitzaven, quina era la forma que havien de tenir, quins eren els fraus, quins mercaders els portaven. Els B2 de les llanes, en aquest cas també ens descriuen com era el comerç de la llana exactament. Els B2 de la cuireteria, tots els productes de pell. Els B2 de la cera, malauradament avui no tenim entre nosaltres un dels investigadors que s'ha format d'aquesta casa, que és el Carles Vela, que ens podria oferir una veritable lliçó magistral sobre el tema. El marc de l'argent i el pes del contrast, que era el control de les peces de plata i de la moneda. Des de començament del segle XV també es regula la moneda que s'utilitzava a Cervera, és un pes del contrast municipal, i allà podem veure totes les monedes que s'hi podien trobar, els fraus que s'hi feien, és a dir, tot, com dic, amb tot luxe de detalls. I altres B2 municipals que es creen ocasionalment, de la palla, a vegades en alguns casos també n'hi havia dels cereals, etc. Tampoc només, alguns d'ells són en tot cas, diguéssim, extraordinaris, es creen i després desapareixen. Un altre, que aquest sí que potser mereix aturar-se un moment i que permetria una activitat, podríem dir, interessant, seria els tractadors de paus i matrimonis. En el cas de Cervera també existia un ofici que era el tractador de paus i matrimonis. Està bé perquè eren dos prohoms de reconegut prestigi a la vila i que encarregaven de fer les paus a la gent que estava en bandositat i alhora negociar matrimonis entre gent de la vila o nois de la vila i gent de fora per atraure el marit, sobretot si eren pubilles, no? És una cosa curiosa i que penso que fins i tot es podia teatralitzar i donar-hi joc. Un altre d'aquests oficis, en el cas de Cervera molt important, és els veedors de la fira, sobreposats o cònsols. A la biografia, la que deia abans de la professora Valle o de la professora López, ja s'ha posat de manifest que a Cervera l'any 1392 existeixen unes ordinacions consensuades entre les autoritats municipals i els mercaders que habitualment venien a la fira, on es descriu exactament com funcionava la fira. Des del moment en què arribaven, els problemes que hi podia haver a l'hora de cobrar les mercaderies venudes, allí s'hi regula pràcticament tot, a la disposició de les botigues, està realment és fantàstic. Aquests càrrecs, que es pot dir que neixen a partir de 1392, posteriorment es nomenaran any rere any i s'hi afegiran altres càrrecs paral·lels al costat d'aquests cònsols de fira, com eren els determinadors de les mercaderies, els determinadors o sobreposats de les bèsties, els donadors de botigues, taules, posades i establies, que tenien la funció logística de repartir a la gent per la vila, i fins i tot els determinadors dels jocs, que tenien la funció d'arbitrar en les disputes que podien sortir a la tafureria entre la gent que hi jugava. Al marge d'aquestes primeres ordinacions, diguem-ne de caràcter comercial, un altre gran bloc d'ordinacions, que són les per mi més conegudes, són els capítols, diguéssim, de capítols fiscals. Com se sap, hi havia molts impostos que regulaven, que incidien sobre el comerç, senyorials, la lleuda, en el cas de la Diputació, com veurem després, de Generalitats, però en el cas dels municipis, els més rics són els capítols d'imposicions, les cises, concedides pel rei als municipis i generalitzades des de mitjan segle XIV per tot Catalunya, gairebé per tot Catalunya, que també és una dada interessant perquè els llocs que tenien imposicions acostumen a ser viles i mercats, i els llocs, i els llocs que no en tenien i que no volien tenir-ne en molts casos perquè perjudicava el poc mercat que tenien, doncs aquests llocs, diguem-ne, quedaven al marge, també és una manera de delimitar quins llocs eren mercats i fires importants i quins no ho eren. Doncs aquests capítols d'imposicions otorgats pel rei des de mitjan segle XIV i de fet municipalitzats des d'aquest moment són realment fantàstics a l'hora de descriure i de conèixer com funcionava l'activitat comercial. Per exemple, en el cas de Cervera hi havia 13 imposicions que s'arrendaven habitualment. La del vi i la brema, que gravava la compravenda de vi i raïm,
En aquest cas, a Rigolet perfectament com funcionaven les tavernes, és a dir, s'havia de posar un ram que en diuen o un senyal a fora del lloc on es venia, s'havia de segellar la bota quan s'hi posava el vi, s'havia d'utilitzar una mesura determinada que estava minvada a través de posar una espècie de cul de fusta més gran, que era la imposició, és a dir, un pagai per aquella mesura complerta quan en realitat només rebia una part del vi. La resta, diguéssim, el venedor de vi l'havia de pagar posteriorment als recaptadors d'impostos en concepte d'impost. La imposició de les carns, que gravava tot tipus de carns i que ens descriu també molt bé, a part de l'iconografia, com eren les carnisseries de les que ens ha parlat i que ens ha mostrat la Maria. La imposició de les flequeres i del pes del molí o de la farina, que en aquest cas ens descriu com funcionava la compra-venda de pa. També tot tipus de cereals utilitzats per fer aquest pa, diferents tipus de pa. Molt bé. La imposició del blat de plaça, que ens diu on es venia aquest blat, les mesures que s'utilitzaven, la imposició del peix i de la pella, en aquest cas també ens descriu perfectament com eren les peixateries, no m'hi estendré, la Maria ens ho ha mostrat. La imposició del safrà, en el cas del peix i la pella crec que val la pena recordar un article d'en Madurell sobre Barcelona, que és un conflicte precisament entre els recaptadors de la imposició i els peixaters, un antic article que realment és deliciós, ens permet veure com funciona una peixateria en el seu dia a dia. La sisena seria la imposició del safrà, que gravava la compra-venda d'aquest producte, del qual parlaré posteriorment, la imposició de la llana i dels argils, que gravava els teixits de baixa qualitat i matèries tèxtils, i aquí ens diu quines, el lli, l'estopa, el cànem, la llana. La imposició de la sabateria i la curateria, que tots els oficis relacionats amb aquest gremi apareixen, sabaters, curtidors, blanquers, tots aquí, amb tots els productes que hi portaven. Després la de l'especieria, la tenderia, la merceria i l'argenteria, que en principi eren separades però després s'agrupen, que ens mostra això, que hi havia espècies de tot tipus, ens diu quines, sucre, medicines, cera i després multitud d'altres productes de merceria, de plateria, de tot tipus, uns llistats realment extensíssims. La de la ferreria i la fusta, que ens presenta tots els productes manufacturats de metall, armes, eines, recipients de fusta, baguls, barrils, botes, de ceràmica, olles, teules, de guix, de palla i tot tipus de fusta en general. I fins i tot també a la imposició del siti, no me'n recordo com es diu aquí a Barcelona exactament, però bueno, era la imposició que gravava els contractes notarials, és a dir, el notari, també cada vegada que anava el notari, pel valor de la transacció que escripturava havia de pagar un impost, una taxa. Bé, i em podria extensar amb d'altres, especialment la imposició de la draperia, que desapareix a partir de 1363 amb l'aparició de les generalitats, que gravava sobretot el que és els productes de la draperia de qualitat. En aquest cas potser no caldria anar a les imposicions i caldria complementar-ho amb els capítols de les generalitats, que estan compresos en els capítols del donatiu, dels donatius fets a corts pels braços al rei. En aquest cas aquí se'ns descriu tot tipus de draps i joies també i productes així més de luxe. Aquests capítols ens permeten saber de tot, com funcionava aquest comerç en el dia a dia, quins eren els fraus, qui eren els mercaders que anaven, com he dit, i en alguns casos fins i tot a mitjan segle XV tenim el que és els capítols del butlletí. El butlletí era un sistema que m'ha recordat quan ells n'han parlat tancar la ciutat, fer-los entrar per cada porta i a l'entrada obligar-los a prendre unes butlletes, butlletí, d'aquí butlleta, butlletí, d'aquí el nom, una butlleta on hi havia les mercaderies que entraven i quan sortien les que treien per comprovar que fossin les mateixes i pagar l'impost corresponent en una taula centralitzada. Aquest sistema del butlletí que s'aplicava a Barcelona, Vic, Manresa, Cervera i algunes altres ciutats és realment magnífic per poder reconstruir aquest comerç quotidià. Finalment, una tercera qüestió, com he dit, de la que voldria parlar és la del mercat safraner. En el cas de Cervera, si volguéssim donar-li un toc original a aquest mercat que imaginem que m'han encomanat, li podríem parlar del que és el mercat de safrà. Durant el segle XV, aquest producte, de fet ja des del segle XIII aquest producte té molta importància, però el segle XV
el safrà català fa un salt de qualitat i es converteix en un producte molt competitiu a tota Europa. Això fa que la Diputació del General intervingui per treure beneficis fiscals de l'exportació i reguli perfectament el funcionament d'aquest producte que realment oferia molts beneficis. Això es forma part d'una altra, com es fa per posar-lo? Concretament a 1348, a 1428 es comença aquesta regulació, es fa en la casa de la Diputació del General, que més o menys es veuen aquí, i es regularà es pot dir que es regularà tot el comerç d'aquest producte des de la producció a l'elaboració, passant per la comercialització, els punts de venda, control de transaccions i preu de mercat i a la inspecció. Es creen veïdors de safrà i comissionats per la cerca a tot el Principat. Com he dit, tot això per tal de cobrar aquest impost sobre les exportacions. Això també ens permet reconstruir una mica una geografia de les fires i mercats a Catalunya en determinats sectors, especialment a Ponent, com veurem tot seguit. Bé, consideracions generals, el safrà, per qui no ho sàpigui, és aquesta planta, el lloc on s'acostumen a plantar, la manera com es planten. Se'ns fa estrany, això ara actualment és la Manxa, però pensem que a Ponent de Catalunya realment era un cultiu molt, molt extès. La manera com s'elaborava, aquestes ordinacions de la Diputació General regulen perfectament aquesta elaboració, així com la cocció i el dessecament, com s'ha de dessecar, no s'hi pot fer frau, no s'hi pot afegir greix animal perquè pesi més, és a dir, calen 100.000 flors per obtenir un quilo de safrà i el preu és desorbitat, avui en dia encara. Per tant, tot allò que pogués adulterar el pes i fer-lo pesar més està molt perseguit. Molt perseguit perquè perjudicava el bon nom d'aquest producte a la resta d'Europa, sobretot a la part d'Alemanya i al nord d'Europa, que eren els principals compradors del safrà català. Savoians, lionesos, que feien d'intermediaris, i alemanys, que el porten també fins al nord d'Europa. Una altra característica de les fires catalanes, d'algunes d'aquestes fires, plenes en aquest sentit de mercaders alemanys i savoians. Una mica també fent ús de la iconografia de com es collia el safrà. També en aquest cas, un obrador on es venien espècies, en aquest cas no és safrà concretament, cas com es cull, com s'elabora, les rutes, tot i que una mica antiquada crec que encara és vàlida, les rutes per on anava el safrà català, d'una banda seguint anava cap a l'interior per vies terrestres, d'altra banda seguia les rutes marítimes cap al nord d'Europa. Iconografia, procedents precisament dels capítols d'imposicions de Barcelona, de com eren les taules on es cobrava aquests impostos i, per exemple, una cosa curiosa, que és el lloc on dipositaven les monedes de l'impost. Coses de coses nostres, de rendiment d'impostos, no els avorriré. Les caixes on es guardaven. I en aquest cas, una mica, com he dit, la Diputació del General, la Generalitat, intervé aquest comerç i disposa que només es podrà vendre safrà en les fires i mercats que obtinguin la seva autorització. A través d'aquestes autoritzacions podem reconstruir la geografia, sobretot de les fires i mercats de Ponent. No sé si es llegeix bé, però aquí es pot veure tots els llocs, les principals zones productores i on es comercialitzava aquest producte. A banda, Perpinyà, diguéssim que el programa no m'ha permès treure la frontera actual, Perpinyà, Girona, Barcelona, Tarragona, que no eren tant grans mercats, sinó punts de sortida. És a dir, tot havia de sortir per aquí. I aquí també la iconografia, en aquest cas Alemanya, que ens mostra una parada d'un venedor de safrà. Com deia, la veritat era realment precària. En aquest cas una tina i a sobre un taulell on es disposava amb les mesures i les mesures concretes. Aquí també no sols ens permet saber les fires, sinó que també ens permet saber els principals mercats setmanals. Santa Coloma de Queralt era el dilluns, a Guissona el dilluns, a Cervera el dimarts i el divendres, a Balaguer el dimarts i el divendres, a Tarroja el dimecres, a Verdú. Com veiem, a vegades llocs petits que també tenien mercat i en els quals hi anaven aquests mercaders alemanys. I bé,
A nivell de consideracions finals, només dir que, com es pot veure, realment la informació que ens proporciona la documentació és extensíssima. Podríem entrar en cadascun dels detalls. Si algú té algun dubte, li aclariré en el torn de preguntes. I dir que el cas de Cervera és perfectament extrapolable a d'altres llocs i que només cal, com diu una col·lega nostra italiana, embrutar-se les mans als arxius i anar a buscar la documentació. Els francesos en diuen posar-se les mans a la massa, també. Ja li he dit als meus col·legues que pel cas de Castelló també podem fornir-los de diversos capítols d'imposicions treballats per uns dels nostres becaris, que esperem que puguin ser-los útils, especialment de cara a recrear una de les activitats més importants a la capital del comtat, com he sabut, que era la draperia. Hi ha capítols on es descriu quins tipus de draps hi venien, d'on venien els mercaders, està molt bé. I finalment, fer extensió aquest oferiment a tots aquells llocs que puguin estar interessats i dels quals nosaltres en tinguem informació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. El programa figura fins a les 8. Si volem, tenim una hora per debatre, per preguntar, per apuntar qüestions, per fer preguntes, suggeriments. Aquí a la taula m'ha estat apuntant un munt de coses, totes molt interessants. Jo penso que si algú hagués passat ara pel carrer i hagués entrat aquí a veure què passava aquí dins, suposo que s'hagués pres una molt bona idea d'un aspecte molt petit de l'època medieval, però alhora molt ampli, perquè aquí hem parlat només de fires i mercats, però fixeu-vos que hem acabat parlant d'un munt de coses, de productes, com hem dit al començament, però també de gent, allò d'aquella dona que està mal contenta, no descontenta, dir mal contenta, que és diferent, d'aquell document ho he trobat magnífic, allò. Per tant, han parlat d'un munt de coses i algú s'hagués pogut prendre una idea molt, molt general de l'edat mitjana a partir d'aquest aspecte. Te trobes amb gent, amb un crio, amb una dona que et pregunta què fas, quan has arribat, quants dies estàs de vacances. És a dir, un lloc per trobar-te amb la gent, per xafardejar, per preguntar. Te pregunten on has comprat aquell enciam, aquella parada d'allà el ven més barat, allí el tenen més bo. Aquella bata o aquells pantalons que també venen a la parada del costat, veus que l'endemà ho porta tothom, o els banyadors a la piscina. És a dir, és una cosa del segle XXI, però m'imagino que a l'època medieval havia de ser exactament el mateix, igual. I la recreació vostra d'allà de Castelló d'Empúries, doncs també ho he trobat molt, molt bé. I veia que anàveu apuntant moltes coses, moltes suggerències. És molt interessant també, ja ha sortit les tres vegades, les fonts. És a dir, podem recrear, podem imaginar, podem muntar coses, però si no anem a les fonts, la que sigui, a mi m'interessen les escrites, però també les iconogràfiques, arqueològiques no n'entenc tant. Però si no anem a veure un llibre del Mostassaf o unes ordinacions municipals o un llibre de claveria, això és molt difícil de poder fer-ho amb rigor, ja que estem parlant d'això, no? Però és molt difícil de fer-ho amb rigor i recrear-ho d'una forma que se digui el que realment va ser. Podrem utilitzar la imaginació, però no serà fidel, serà una altra qüestió.